indret llunyà, de contes de fades, on el bé lluita contra el mal. Una poderosa bruixa va decidir destruir el món dels humans i per això va enviar un tornado màgic a la Terra. La màgia blanca, però, va aconseguir aturar-lo. Tot i això, la petita Ellie va acabar per error al món màgic juntament amb el seu pelut, el Totó. Déu-n'hi-do, quin viatge. El camí de rajoles grogues la conduirà fins a la ciutat Maragda. El gran mag Goodwin farà que l'Ellie torni a casa si en el trajecte ajuda 3 criatures màgiques que vulguin fer realitat els seus majors desitjos. L'espantaocell somia tenir cervell, l'home de llauna somia tenir cor i el lleó covard vol ser valent! Ui! Un ratolí! Rugeix! Compartiràs aquesta aventura amb ells. Però recorda, cadascú ha de seguir el seu propi camí. No tens ni idea amb qui et fiques. Tinc una idea. Afanya't! I què és el que vols? Arribar a ser un veritable bruixot i d'aquesta manera guanyar poder. Jo només vull tornar a casa amb la mama i el papa. Si hi ha algun perill, hem d'ajudar-los sempre. Perquè quan t'arrisques per una altra persona, estàs obrant un miracle. Ellie, agafa't fort. Un miracle que cap mag és capaç de dur a terme. No existeix cap encanteri així.